Hola, què tal? I molt benvinguts a aquesta secció anomenada Els laics parlen de l'Evangeli. Avui, dia de Sant Agustí, trobem un evangeli molt profund, molt potent, que diu: vetlleu perquè no sabeu quin dia vindrà el vostre Senyor. I és així, tantes vegades, tantes persones que la mort els agafa per sorpresa o una notícia els agafa per sorpresa. I amb quina perspectiva nosaltres estem actualment? Estem vetllant? Feliç aquell servent que l'amo quan arriba troba que ho fa així. Estem vetllant. Estem amb una actitud de servei i sempre preparats, sigui quin sigui el dia i l'hora. I per això l'Església, Maria com a intercessora, en cas que ens desviem del camí correcte, Maria, la Mare de Déu del Miracle, per exemple, va dir: torneu de la part de Déu. Què vol dir? Vol dir reconciliar-nos amb Déu i amb els germans, tornar a començar per tornar a vetllar, perquè no sabem quin dia vindrà el vostre Senyor. No sabem quin dia nostre Senyor ens demanarà la nostra vida per poder entrar a la nova vida. Sant Agustí, un sant que es va convertir, va canviar d'actitud i va ser bisbe i doctor de l'Església. Els seus ensenyaments ens demostren que durant cert temps no tenia aquesta actitud que demana Jesús als seus deixebles, però que després, una mica més gran, va ser capaç de rectificar, va ser capaç de vetllar, i no només això, perquè el que vetlla és un autèntic apòstol, és una persona que emet llum als altres i és sal a la terra. I això és el que ens demana també Nostre Senyor, cadascú des de la seva perspectiva i en les seves circumstàncies. Cadascú des dels seus misteris de dolor i de goig, també, per compartir la glòria quan arribi el dia. No sabem el dia i l'hora, sí que sabem que Déu ens estime, que Déu és misericordiós, que Déu és amor, que Déu ens perdona. Demanem perdó, per tant, sempre que sigui necessari, i posem-nos en aquesta actitud de vetlla. Com diu una altra part de l'Evangeli: vetlleu en tota ocasió, perquè l'esperit és prompte, però la carn és feble. Vetllem i estimem.